Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Bon dia, somiatruites. Avui hem dormit al Coll d'Otsondo. Ja us he posat imatges, segurament, d'ahir. És un lloc fantàstic, hem dormit super tranquils i ens havia anat a buscar bolets, perquè ahir em va trobar uns quants rossinyols una miqueta secs. Aquesta nit ha plogut i s'ha escapat una estoneta, a veure si em trobo algun més. Us ensenyeu una miqueta, ara que tothom encara dorm, aquesta zona d'autocaravanes és aparcament, hi ha lavabos però no hi ha servei de canvi d'aigües, però és molt, molt, molt xulo. I tot allí és al costat d'una carretera, de nit no ha passat ni un sol cotxe. Estem a la vall de Baztán. La idea és, avui, a la que arribi en Xavier i esmorzem, fer una tirada una miqueta llarga cap a la vall del Roncal. A veure si arribem i us ho podem ensenyar tot. I mentre no arribi en Xavier, em toca endreçar la pelotilla. Dos imprescindibles a l'autocaravana. Un ventilador que funciona via USB, que es pot carregar, i aquesta cosa que és una làmpara per carregar-se tot bitxo volador, que a més té llum, i un altaveu via Bluetooth. I ara ho vaig a netejar perquè aquí un bitxo encara està viu i el vaig a fer fora. Mireu la de mosquits i altres bitxos que ha atrapat i que no ens han picat a nosaltres. Vosaltres també? Oh, espera, això, mira. Sí, tira per aquí. Perquè jo deu ser sentit únic. La merda ja. Hem decidit, en comptes de fer la ruta que ens marcava el GPS, que ens enviava cap a Pamplona per carretera nacional i després per una altra nacional, doncs anem en direcció a França, per una carretera que ja veieu l'ample que és, però des d'allà, en quilòmetres, fem via. En temps no, ja us ho dic, però els paisatges són brutals.
Ja estem a França. Hem vist un cartell de formatgeria i que no en portem cap a la nevera. En Xavier ha decidit tirar per un caminet i a veure què. Va, merci. Bonjour. ¿Quieres probar? A ver, ¿qué tipo tenéis? De oveja. ¿De fromage? De oveja. Ahora, tenemos joven, fromage joven, Joven. de marzo. ¿Quieres? Ça, c'est bon aussi. Doncs hem parat a la formatgeria Granja Elizarea. Tenen dos tipus de formatge d'ovella, un més tendre, més jove i un més madur. Els dos estan boníssims. També tenen alguns productes d'elaboració local, algunes melmelades i altres que no sé si fan ells o no, em sembla que no, com cassolet i coses d'aquestes. Molt, molt bo, us ho recomanem. Després de comprar els formatges, travessem la població de Saint-Jean-de-Pied-de-Port a Pas de Tortuga, ja que és un poble molt turístic. I a partir d'aquí comença l'aventura. Només anar per aquí que no per l'autovia. Primera errada, posar com a destinació Roncal, en comptes de Roncesvalles. Segona errada, no comprovar la ruta a Google Maps, a més del mateix GPS. Us ho prometo, no ho tornarem a fer. Sembla mentida, però tot i ser dalt de la muntanya, hi ha gent que sempre té pressa. Bon dia, hem arribat al coll de Burdin-Kurucheta, 1.135 metres. No sé si ens queda algun coll més, ja ho veurem. Hem parat una miqueta perquè hi ha molta cua de cotxes darrere i també per deixar-los passar i que anessin fent. Això és preciós. Això és zona de pastura, fa pudor de merda de vaca, però és xulíssim. Sembla cau d'un bitxo. Ara estem fent el coll d'Irati, que són uns 17 quilòmetres de coll per tornar a entrar a Espanya.
Mira quines vistes. Qualsevol va per la nacional. O l'autovia. Hola, cavall. Vacaborra, tira. Passa per l'esquerra. Travessem la part francesa de la selva d'Irati, que és una autèntica meravella. Si haguéssim tingut una bola de vidre per endevinar el futur, hauríem pernoctat aquí. Si passo, me les tires. Vale. Primer una i després l'altra, si ben fort. En Xavier ha decidit que volia anar a buscar bolets. Doncs ens hem parat una estoneta, ens hem aturat aquí amb una curva, amb una entrada d'una granja o alguna cosa, perquè els frens començaven a fer una miqueta de pudor. Xispes, trai. És una baixada del 10% molt, molt llarga. No crec que ens falti gaire, perquè ja hem baixat molt, però per si de cas ens aturem una miqueta. Que no vull fer un vídeo d'aquells de quasi ens estimbem. No, ens hem aturat. quedat sense frens. Ens quedem sense frens, no. Per si de cas, aturem i ja continuarem. I quan ja estàvem només a 4 quilòmetres d'arribar a dalt del coll de la Rau o Lagó, o com es digui, va passar l'impensable. La pelotilla es va cansar de pujar. Som-hi a truites. Al final no estem a Roncal, estem a Ochagavía. Hem passat una penitència de carretera perquè són les 6 de la tarda. Hem sortit a les 10. El GPS jo pensava que ens enviaria per Roncesvalles i ens ha enviat pel port d'Irati, ja havíem fet un altre port, ens ha enviat al port de la Rau i allà la pelotilla ha dit que prou, que no tirava. Hem fet un canvi en pujadeta de segona a tercera, s'ha quedat sense potència i quan paràvem, posàvem primera i al posar segona es tornava a aturar. Hem parat per dinar i a les 5 de la tarda hem decidit tornar-ho a provar perquè de fet estàvem a 4 quilòmetres d'arribar a dalt del port. Bé, amb penes i d'allò hem aconseguit arribar-hi, només ens ho ha tornat a fer una altra vegada i després serà tot baixada fins... Està fent ganyotes en Xavier. Després tot ja era baixada fins a Ochagavía. Hem decidit per aquí perquè no teníem clar fins al Roncal si hi havia algun port més. Avui parem aquí. Ja no volíem més ports. Sí, ja estem de ports fins aquí. Pensem que potser alguna brutícia doncs, s'ha ficat d'alguna manera i això doncs, ha fet que perdem potència. De totes maneres, demà a Chinutxano anirem tornant Chinutxano ja cap a casa, vull dir que aquest segurament serà l'últim vídeo de Navarra. No ho tinc clar,
que tornem cap a casa, encara. Bueno, en Xavier- parlarem. Ja parlarem. A veure, el que tenim clar és que no farem cap port més si Cap podem port més. evitar-ho. Però primer ens hem d'assabentar a la carretera si hi ha port o no port. Però I aquí a Xegàvia hi ha un pàrquing. En pla sí que tira bé, En pla tira molt bé, per Molt bé. tant, bueno, és igual. Ens han dit que podia ser 50.000 coses, la portarem al mecànic quan arribem a casa, que no ho hem dit, que arribem bé, sense grua. I bé, ara anirem a veure el poble d'aquí una miqueta. El pàrquing és això, una caca de pàrquing. caqueta. No, però almenys hi ha zona reservada per autocaravanes que estan ocupades per cotxes. Per tant, nosaltres hem hagut d'ocupar la plaça d'un cotxe. Un cop ja hem descansat de la pallissa de conducció, decidim anar a visitar Otsagavia. Estem a la comarca de Roncal-Salazar, una comarca espectacular, plena de boscos i paisatges increïbles. El poble està situat a l'aiguabarreig dels rius Andunya i Zatoia i és un dels pobles més típics del Pirineu navarrès. La població va ser destruïda quasi totalment l'any 1794 per l'exèrcit francès, que va provocar un incendi, però es va reconstruir al mateix lloc. La majoria d'edificis són cases de pedra, amb teulades molt empinades, però també hi trobem alguns palaus medievals i cases blasonades dels segles XVIII i XIX. Quina passada de retaule. Hem pagat €1 per encendre les llums, però és que val molt la pena. L'església de Sant Joan Evangelista es va construir amb restes de l'època medieval i al seu interior hi ha 3 retaules renaixentistes del segle XVI. Sort que estem pocs dies a Navarra, perquè a la pelotilla no hi cap més formatge. També hi ha de francès, eh? Allà no n'hi ha cap, oi? No. Està tot aquí. A veure, que jo preparo coses per així... Hi ha cuites, envasades al buit i tal. Les coll jo. Les prepara en Xavier i me les menjo jo. I després no parem de comprar formatge i vinillo. I al pròxim vídeo, últim dia per terres del Regne de Navarra. Ens atrevim a pujar al Mirador d'Iso, que no les teníem totes, i passem el dia a Sangüesa, que ens sorprèn pel tracte amable dels seus habitants i, sobretot, per la piscina al costat del riu Aragó. Una gran descoberta. No us el perdeu. Hey, this is a sign I'm gonna take the time, sit and watch the world go by.